hem de parlar de la sardana, Hem de parlar de la sardana. Quan vaig decidir venir a viure a Barcelona, em van dir, vas a Barcelona? Té compte, Allí hi ha lladres, hi ha màfies, hi ha terroristes. Ningú em va dir una puta paraula sobre la sardana. Perquè no és una crítica, simplement, si ets una persona, si ets un foraster que té problemes emocionals, alguns trastorns mentals, tendències fins a la depressió, la sardana et pot fotre, Et pot fotre. Perquè neurològicament no estem preparats per a la sardana. Jo vinc de la cultura més superficial, tot és fort, tot és a l'onça, i la sardana té alguns elements que no són tan user-friendly per a éssers humans inferiors com jo. Clarinets, gent gran, ballant sense moure el pelvis, amb cara he de pegar-hi senda. A vegades, és la concentració de comptar, no? Jo sé que ho faig molt lentament, no? Perquè poso massa energia. No és crítica, És que no arribo a les altures d'apreciar la sardana. Jo soc un tros de merda, El que sí que puc veure de la sardana que mola és que hi ha músics de debò que saben tocar els instruments. No és trap, no és reggaeton, això ja mola. També la meva part favorita de la sardana són totes les coses, el piló de coses enmig del cercle. Bosses, jaquetes, mobles, algun avi que ja no té forces. I un gitano venent-ho tot,